Vesprada de gala per al bàsquet Pobla amb la celebració de la presentació de tots els equips per a temporada 2015-2016. Els jugadors de tots els equips i els seus entrenadors es van citar per a celebrar un esdeveniment que va reunir a tota la família del bàsquet de la Pobla. Avui és el dia de gala en què el club és vist per l'ocasió i bueno, ja feia un parell d'anys que no l'havien fet i bueno, és un orgull que tornem a travegar, a reprendre això, que per als xiquets és un dia magnífic, un dia espectacular per divertir-se i disfrutar. Actualment el bàsquet Pobla compta amb 10 equips. 7 són els que formen l'escola, des del prebenjamí al júnior, i a la categoria sènior 3 equips. Una a la segona zonal, una altra a la primera i el sènior A, que enguany ha pujat a la categoria autonòmica. Actualment el nombre serem alrededor d'uns 120 alumnes entre jugadors i esformadors i entrenadors. Tinguem en totes les categories, a més de 3 equips en la categoria sènior, que són els 3 equips principals del club. Un està en autonòmica i tenim els altres dos en categoria zonal. Bueno, estem molt orgullosos, enguany és el primer any que hem aconseguit la categoria autonòmica l'any passat i estem disfrutant-la, la veritat és que estem disfrutant-la. Veurem si puguem arribar a ascendre i poder estar en una categoria nacional, que seria bueno, una il·lusió per a aquest poble. La presentació va ser un espectacle al més pur estil bàsquet professional. Amb un speaker entregat a la causa, es van presentar un a un a tots els jugadors del club. Els primers a rebre els aplaudiments del públic van ser els jugadors del prebenjamí. Ells són els més menuts de l'escola i la seva entrenadora és Nelly López. El segon equip en fer acte a la pista va ser l'equip dels Benjamins, un equip que entrena Isabel López i que està format per jugadors de 9 i 10 anys. A la categoria Leví, el bàsquet Pobla compta amb 2 equips. El primer a ser presentat va ser la Leví Mix, que està entrenat pel jugador del club Francesc Martínez. I seguit a ells, presentació per als alevins de Carles Garzón. Trets i 14 anys tenen els integrants del conjunt de l'escola de bàsquet que formen part de l'infantil. El seu entrenador és Jorge Silvestre, jugador del bàsquet sènior B. Amb quasi la meitat dels jugadors presentats, ens arribava el moment als jugadors del cadet. Tenen entre 15 i 16 anys i el seu entrenador també és un dels jugadors del sènior B, Jorge Fenollosa. Abans d'arribar el torn als 3 equips de les categories sèniors del club, l'últim equip de l'escola a eixir a la pista va ser el conjunt júnior d'Enrique Sanchís. Estos seran tots els equips de l'escola. Amb ells el club desenvolupa una formació esportiva i a la mateixa vegada una important feina educacional. A nivell de l'escola, sobretot és la formació. Els xiquets han de canviar un poc el xip i anar a lo que és la formació i l'esportivitat. Perquè realment els logros que s'aconsegueixen són pues, bueno, quedar els primers d'aquest grup i tal, però realment, de veres, que el que volem així en l'escola és que els xiquets arriben a disfrutar i a ser companys dels altres companys i dels contraris, o sigui, que no passi res i que disfruten. Amb l'escola ja a la pista, moment per als 3 equips sèniors. Competeixen a la segona zonal de les categories sèniors de la Federació Valenciana de Bàsquet i són el sènior C, que té com a entrenador a Jorge Fenollosa. Els més veterans i experimentats jugadors del club són els que formen l'equip que disputa els seus partits a la primera zonal, un equip autogestionat pels mateixos jugadors, el sènior B. I per últim, l'equip de referència del club, els últims aplaudiments per al sènior A de Gabri Fuster, que enguany ha pujat a la categoria autonòmica. L'acte de presentació va servir per estrenar el nou marcador del pavelló, una eina indispensable per a la disputa dels partits i que amb la seva instal·lació ajudarà a fer més normal el dia a dia del club.
teníem un problema, era algo que estava un poc fora del nostre, de les nostres mans, perquè són coses un poc oficials que s'havien de fer, però bueno, gràcies a Déu ja està, ja el tenim, ja no tenim problemes ni sancions per no tindre el marcador i bueno, anem a disfrutar-lo, perquè tenim nou i bueno, quasi no l'hem estrenat. Abans de finalitzar l'acte va arribar el moment dels discursos institucionals per part del nou coordinador de l'escola, Jorge Silvestre, de Ximo Casanova, president del club, i de les autoritats. Tant per part de l'alcalde com per part de la regidora es va agrair l'esforç de pares i jugadors. Iris Marco va fer especial menció per animar el club a formar a la temporada vinent un equip sènior femení. Foto de família per al record de la temporada 2015-2016 per a tancar un acte multitudinari.